Soc la Maria i el proper 25 de maig estarem a l'Etno de València, al Festival Etnomúsic, presentant el disc L'Assumpció. Tinc moltes ganes, em fa molt feliç. Tocar a València sempre és bonic i més en un festival tan bonic, així que vine, no t'ho penses més. No vaig a donar-te més motius perquè crec que no és necessari que vinguis. Adeu!